fallers, vos presentem a nostra Regina per a rendir-la els honors que la seua distinció mereix. Pel conjunt de virtuts que atresora i que la fan digníssima portadora de nostra més alta representació, rindam homenatge d'amor i pleitesia a la Fallera Major de València per a les falles de l'any 2015, la senyoreta Estefanía López y Montesinos.